En un dels plecs de l'edifici, unes escales permeten accedir a l'entrada. Des de fora té un aspecte més aviat discret, però per dins resulta monumental. El museu es troba per sota del nivell de la ciutat. Davant de l'entrada, un espai buit. És un atri. L'atri és un espai híbrid. No som realment a fora ni del tot a dintre. És una plaça pública oberta sobre la ciutat i el riu. Una enorme resclosa entre l'exterior i l'interior. A l'atri el que s'exposa és per sobre de tot l'arquitectura. Els volums s'estiren, s'aixafen, es torcen. Les matèries s'oposen i formen contrastos. Frank Gehry parla d'una barreja de ciutat futurista, com metròpolis, i de taller de Brancusi, atapeït d'escultures de mides diverses. A banda i banda de l'atri, les escales i els ascensors s'amaguen darrere de grans escates de vidre. La imatge del peix en moviment. La forma i les matèries utilitzades al mateix moment per l'arquitecte en un edifici de Praga reapareixen a Bilbao. Al voltant de l'atri, la lectura dels volums se simplifica. Les galeries estan col·locades de manera concèntrica. Cada un dels volums és independent de la resta. Els intersticis s'omplen amb façanes de vidre. Les galeries de la planta baixa queden unides per l'atri. Les galeries dels dos nivells superiors estan unides per passadissos. Aquesta organització concèntrica recorda a Espanya l'edifici de Frank Lloyd Wright de Nova York. Frank Gehry juga amb la referència per després oblidar-se'n immediatament. Gràcies a les rampes i les obertures a l'exterior, el visitant podrà alternar successivament dos viatges, un viatge enmig d'obres d'art i una passejada per sobre de la ciutat. Cada vegada que el visitant surt del passadís per entrar en una galeria, descobreix un espai i un univers diferent. 20 volums que s'encadenen i no s'assemblen.
Tercer nivell. Galeries números 305, 306, 307. Tres galeries, tres sales quadrades. Per les obres més clàssiques, l'arquitectura es queda en segon pla. Les parets són rectes i els terres de parquet. Per contradir maliciosament la lògica dels quadrats seguits, Frank Gehry va col·locar en accés directe un espai totalment diferent. El terra és de formigó. És 3 vegades més alt, corbat, en forma de fulla. És la galeria 209. Planta baixa. Galeria número 104. Una sala de 130 metres de llargada. Tal com ho demanava el plec de condicions, Frank Gehry havia de preveure un espai per acollir obres monumentals. L'arquitecte va fer un enorme buc invertit. Irònicament, col·loca a l'extrem d'aquest volum immens un minúscul espai previst per a unes quantes teles. Al centre, una escultura de Richard Serra. Va ser concebuda especialment per a la Gran Galeria i li van instal·lar quan es va construir el museu. 3 fulles d'acer ondulen i es freguen en un moviment que recorda el de l'edifici. Així com el museu esdevé escultura, l'escultura aquí esdevé un element arquitectònic.